L'afluència de visitants a l'Escala en els dos últims caps de setmana augura una bona Setmana Santa. El relaxament del confinament comarcal s'ha notat especialment els últims dies a les zones més comercials de la població. Això fa que des de la UBET, la Unió de Botiguers i Empresaris Turístics, s'esperi amb optimisme els 4 dies festius de Setmana Santa, de divendres a dilluns vinent. Així ho explicava Dani Espinal, president de la UBET. Bueno, ara ja portem dos caps de setmana podent obrir i la veritat que aquest cap de setmana s'ha notat moltíssim perquè a la vegada també feia molt bon temps i bueno, hi ha hagut molta afluència de públic. Les previsions per la Setmana Santa, doncs, parlant amb la gent que té immobiliàries i hotels i això, sembla que hi ha una bona previsió i esperem que tinguem molt de públic i que podem fer una bona campanya de Setmana Santa. El confinament local i comarcal, després afegit al tancament del cap de setmana, han fet que bona part de l'hivern el comerç local treballés molt per sota de les seves possibilitats. Fins que el Procicat no ha relaxat una mica les mesures, no s'ha tornat a veure una bona circulació de clients per les zones comercials de la vila. Això no treu que des de l'agrupació de comerç es faci una crida a la prudència i al respecte per les mesures higièniques per evitar cap rebrot del coronavirus. Aquesta mobilitat que teníem tant primer municipal com comarcal ens limitava molt, sobretot i a sobre no poder obrir els caps de setmana, ha sigut 7 setmanes realment bastant dures i ara, doncs, bueno, ara respirem una mica, que aquests dies hem de ser molt cuidadosos tots, complir les normes dintre dels nostres locals, fer respectar les normes a tots els visitants perquè no se'ns dispari després tots els indicatius, perquè té pinta de que està tot pujant una mica i seria una llàstima que per 4 dies que tenim de Setmana Santa després tinguem que fer una passa enrere. I just després de Setmana Santa, els comerciants passen comptes entre ells. S'ha convocat l'Assemblea General de Socis de la UBET per divendres de la setmana entrant, 9 d'abril, una assemblea que celebrarà de forma telemàtica. L'any passat no vam poder fer l'assemblea anual i aquest any, després de canviar un parell de dates perquè estan pendents de la possibilitat de fer-ho presencialment, malauradament finalment no és possible i la farem telemàticament i serà el proper divendres, dia 9 d'abril. Ara els socis començaran a rebre informació al respecte i esperem que ens acompanyin perquè és important que assisteixin i formin part d'aquesta assemblea. L'any passat, al no tenir-la, no fer-la, doncs hem d'explicar què hem fet, què volem fer, quines subvencions tenim, quines no, quines previsions tenim i copsar l'estat d'ànim. Hem llançat també als socis una mena d'enquesta per valorar el treball d'aquesta Junta i en general del que tenim al poble i bueno, és hora de posar-ho en comú.